gràcies. Passo la paraula cap al fons, cap a les dues companyes d'Arran, que ens expliquin també la seva experiència. I a més veig que el tenen sobre la taula. Teniu en la documentació que us heu lliurat, teniu la introducció del dossier, no el dossier sencer, perquè són 50 pàgines, però vull dir que ja us emplaço també a descarregar-vos-el, que teniu l'enllaç també a la web de les jornades. Bones. Nosaltres, com a membres de RAN Manresa, no ens limitarem a parlar només del que ha passat a Manresa i l'ocupació del bloc de pisos de la Daia, sinó que també volíem fer una mica de context en el qual per què ha sorgit tot això. I nosaltres, com a RAN, fa un parell d'anys vam iniciar una campanya que es deia Les joves volem sostre i treball, que posava com molt de manifest la situació de precarietat juvenil que estàvem vivint i que continuem vivint i que s'espera que continuarem vivint durant molt temps, en la qual l'atur juvenil supera el 50%, les dones encara és més elevat, un percentatge molt elevat de les persones que sí que tenen algun contracte o així no poden emancipar-se, i també per la necessitat que tenim les joves de sortir del nostre àmbit familiar, on poder desenvolupar-nos nosaltres com a joves, nosaltres construir la nostra pròpia identitat, viure la nostra pròpia vida i començar a formar-nos nosaltres com a persones. Llavors, la campanya que vam estar fent tenia com dos grans blocs, un bloc que parlava com bastant de la precarietat a nivell laboral i que denunciava sobretot el tema dels contractes temporals, contractes d'obra i servei, i per l'altra banda el bloc era com més ja de la necessitat que tenim les joves d'emancipar-nos i els impediments que tenim. Llavors, nosaltres a Manresa tenim una problemàtica com més concreta, que es basa en que a Manresa un de cada 4 pisos és buit. Em sembla que són vora 8.000 pisos buits a Manresa, quan la població és de 75.000 habitants. Llavors, el preu dels lloguers és bastant elevat i nosaltres com a joves no podem accedir a aquests preus i moltes vegades se'ns demana un aval d'una figura familiar paterna o materna que avali com si nosaltres no poguéssim ser partícips de les nostres pròpies vides. Ja de per si el tema de la compra queda descartat des d'un bon inici. Llavors, davant la mancança de vies per poder marxar de casa i per poder emancipar-nos, sorgeix l'ocupació com una via que s'ha de reivindicar i que s'ha de legitimar en tant que qüestiona des de la base el fet de la dicotomia entre el valor d'ús i el valor de canvi de l'habitatge. I res, la Jordina explicarà una mica com vam tot el que ha passat després de que nosaltres a Manresa vam fer un seguit de xerrades a explicar la problemàtica i llavors vam iniciar un procés d'ocupació d'un bloc que ara mateix té 9 pisos i que som 14 persones i 20. Bona tarda. Bé, doncs com deia l'Emma, l'ocupació de la Dalla, que és també el nostre habitatge, doncs representa que és el punt final de la campanya que va iniciar Arran per reivindicar aquesta doble problemàtica en la que ens trobem les joves, que és treballar per estudiar i per viure, que és com inviable alhora. Bé, doncs ocupem el 8 de juny de l'any passat i era un bloc de pisos que estava buit des del 2010, amb anys del BBVA, i com ha dit, té 9 pisos en els quals estem residint 13 joves de la ciutat de Manresa. Doncs així decidim forjar-nos com a projecte polític i comunitari, enfocant-ho sobretot en una sostenibilitat de l'edifici, tant en quant a energèticament, en el sentit fer comunitaris ja siguin els electrodomèstics, com la rentadora, les neveres o qualsevol altre tipus,
el tema de les neteges, també l'ús de productes ecològics i també la forma d'obtenir la nostra forma de subsistència, com el menjar, utilitzem formes de reciclatge, per exemple. Actualment, ara la Dalla, des del setembre es van començar a iniciar els processos judicials. Actualment tenim 4 d'oberts i de fet la setmana que ve, l'1 de març, ens trobem en el primer judici verbal i el següent és d'aquí 2 setmanes. En aquest camí hem establert negociacions amb el BBVA, el banc del qual és propietat la Dalla, i aquest l'única via que ens ofereix en quant a negociació és un lloguer social. Però com a joves precàries i estudiants ens veiem amb dificultats de poder subsistir a base de pagar un lloguer. I tot i aquest plantejament del BBVA de fer un lloguer social, ja més com a ideologia política no estem predisposades a establir aquest lligam. I res, alguna més? I res, que abans de la xerrada que hi ha hagut abans, que es parlava sobretot del tema de la feminització, del feminisme dins l'habitatge, nosaltres des d'un bon inici vam tenir molt clar que aquests pisos no serien habitats per persones que no es coneguessin, en el sentit de que tenim un pis comunitari on passem les estones plegats i plegades i també, com si trenquem aquest model de la planta d'habitatge que ensenyava la companya que ha parlat abans, en el sentit de també buscar aquests espais comunitaris on poder-nos conèixer, on poder cuidar-nos, on poder parlar i decidir les assemblees que fem de gestió de tot el bloc sencer de pisos. També tenim una repartició de tasques equitatives dels espais comunitaris i de tasques que s'han de fer, com per exemple, moltes vegades anem a reciclar el pa del forn del barri i per tant és una tasca que es va rotant entre totes. I bàsicament també el que comentava la Jordina, el fet de que no és... que el fet de que sigui un pis de... és igual, no sé, és que tampoc no sé què anava a dir. Res. Sí, i que l'experiència de Manresa no és l'única, que també hi ha un bloc alliberat a Sallent i també hi ha un parell a Sabadell i que és una cosa que ha de començar a extendre's en el sentit de que no pot ser que les joves estiguem a casa fins a no sé quants anys, que hem de trobar les vies, que les vies hi són i que les hem de reivindicar i que per tant emplacem a totes les joves a construir comunitat a través de l'ocupació. Les interpel·lacions que us han fet. Quan parlàveu del tema d'aquests grups i aquestes empreses que estan sortint a Manresa, no ens trobem amb aquesta problemàtica de moment i per tant no sabem què respondre, en tant que és una cosa molt específica de Barcelona ara mateix i no hem tingut aquest tipus de debat. Quan ens trobem en la situació en parlarem. Nosaltres a la Dalla sí que vam tenir durant alguna setmana, passava algun cotxe de Prosegur, però perquè era l'empresa que hi havia contractada al bloc abans que ocupessin, per tant no sé com respondre. Llavors, en quant a la distribució dels pisos, el pis comunitari, quan parlàveu d'això, el pis comunitari té 2 pisos, o sigui, és com un dúplex. Llavors, el pis de dalt és un espai que hem habilitat molt com una biblioteca, una sala d'estudi. La terrassa que hi ha és on estenem la roba de les rentadores que fem. I el pis de baix, que hi ha el menjador, hi ha la cuina, menjador, que és com d'aquests pisos nous, com aquests lofts que hi ha com ara. Hi ha una habitació que encara no l'hem trobat ús, però sí que estem pensant una mica quin ús donar-li. També tenim un pàrquing en el qual guardem les bicis i també ara mateix estem pensant també d'intentar fer algun tipus d'algun taller o alguna cosa que ens serveixi a nosaltres per guardar les eines.
I llavors a l'escala sí que tenim una pissarra amb la distribució de les tasques, una pissarra on escriure coses i això, i que l'escala en si també és un espai que nosaltres utilitzem, més enllà de pujar i baixar. Afegir també que el fet de que sigui un blog jove en la que totes ens coneixem, ja sigui per militància o perquè hem compartit carrer, el que sigui, fa que es trenquin bastant aquestes barreres de privatització de l'espai, com es comentava abans, que els edificis segueixen un ordre de privatització i d'intimitat, doncs això a vegades a la Dalla es trenca molt fàcilment, i el pis comunitari, que com li diem, és un d'aquests espais on això es fa més notori, ja que és on ens reunim per fer les assemblees o per passar estones d'oci, d'estudi, o el que sigui. I després també es comentava la criminalització de l'ocupació i que la PAC ha fet que més amena la visualització del que és la figura de l'ocupa i de l'ocupació, ja que són famílies amb menors a càrrec, amb problemes habitacionals, econòmics, etc., però que en canvi quan ets jove és incomprensible que siguis jove, tinguis una casa que és casa dels teus pares i vulguis ocupar. Sí, et recau el típic estigma des de yonqui fins a jaguarra, despreocupada, etc. Nosaltres què hem fet per trencar amb això? Doncs, als inicis d'ocupar vam organitzar una mica de berenar per conèixer les veïnes. No va tenir gaire èxit, però ho vam fer. I ara, des que es van començar a moure els processos judicials, hem iniciat una campanya, i un dels objectius d'aquesta campanya és aproximar-nos al veïnat, a les veïnes, connectar amb elles per veure com ens veuen, com veuen que un grup de joves hagin ocupat, i trencar amb l'estigma aquest i oferir-los la nostra visió de l'ocupació, i que no hem de suposar una amenaça, sinó tot el contrari, un reforç per la vida del barri i per la vida d'elles com a veïnes. Alguna cosa més?